Hola de nou, com estan? Avui portem un altre llibre que es diu La fotografia com a documento social. L'autora és Giselle Freund i o Freund, o com es pronunciï, l'editorial és Gili, dintre de la seva col·lecció Fotografia amb dues G's. Per aquelles persones que ens veuen des del YouTube, doncs aquesta és la caràtula del llibre. I té 207 pàgines. Bé, aquest llibre de fotografia, doncs sí, els que ens veuen des del YouTube no, però els que segueixen el blog, doncs ja saben que d'un temps ençà doncs ens ha pagat per fer fotografies i, bueno, de moment doncs estem aquí, però no només ens agrada que ens expliquin la part tècnica o com enquadrar i coses així, sinó que aquí també ens agrada que ens parlin de metafotografies, aquelles coses que envolten la fotografia. En aquest cas, doncs, és el llibre ens parla de la fotografia dintre del món del com un document social. I també una mica l'evolució de la fotografia tècnicament, paral·lelament a com la societat també va evolucionant, es va modificant, o també la fotografia i la societat tenen uns camins paral·lels. Com la fotografia comença sent doncs un estri, o no solament un estri, sinó un mitjà de comunicació només assolible per unes classes una mica benestants, i com les noves tecnologies van fent que la tecnologia, les noves tecnologies de llavors ençà, vull dir, van fent que la fotografia vagi sent una eina, un estri i un gaudi per molt més popular. L'autora, Giselle Freund, doncs ella era també fotògrafa, arriba fins, diguem-ne, als anys 60-70, per tant, el llibre és de l'any... El llibre és de l'any 74, tot i que aquesta edició és de l'any 2015, però el llibre es va editar l'any 1974, per tant, tota la part de digital, tant pel que fa a internet com a les càmeres digitals, com tota aquesta revolta que hi ha hagut entorn a la fotografia, doncs ella ja, almenys quan va publicar aquest llibre, doncs encara no estava això a les beceroles. Quan va morir, probablement, doncs ella ja coneixia, perquè va morir l'any 2000, per tant ella ja va ser a temps de conèixer tot l'embolum que porta la fotografia digital. Però bé, tot i que va estar escrit l'any 1974, totes les reflexions i tot allò que ens explica és totalment vigent encara avui dia. I a més està dividit amb apartats molt ben trobats, que serien la fotografia dintre de l'àmbit periodístic, o sigui, fotoperiodismo en Alemanya, els mass media magazine als Estats Units, la fotografia instrument polític, la fotografia i la llei, la premsa dels paparazzi... Bé, està molt ben classificat, els capítols estan molt ben classificats, molt ben estudiats, i bé, podríem dir que per les persones que els agrada la fotografia, tant siguin fotògraf com si no, estaria molt bé, però si vostè és una persona que també és aliena o no millor la fotografia, també ens parla de la història, de com va la fotografia històricament, com evoluciona i com la societat també evoluciona paral·lelament. Per tant, ho deixem aquí, el llibre és força interessant, a part ja que hi ha molta fotografia, com podem veure, per tant, també, vol dir que no se'ns fa tan feixuc, i després el que és remarcable i el que passa amb aquests llibres que són d'art o de fotografia, l'edició. L'edició és molt amable de manegar, vull dir, quan trobes aquests papers setinats, tan amables de tractar, quan els passes la mà, que, bé, vull dir, això, doncs, generalment no ho tenim en compte, però quan ho trobem, doncs ens n'adonem que moltes vegades tenim unes edicions
que de Reus, bueno, mira, realment fan pena, ja sabem que estem en crisi, però potser que no estem tan en crisi. Bé, res més, buscava ara aquí el títol, el nom del traductor o la traductora, però no hi és. O sigui que no els podem proporcionar el nom de qui ha traduït el llibre. Res més, agrair-los com sempre que vostès estiguin aquí i a reveure. Adéu-siau.